Jo vaig treballar molts anys en el món corporatiu i allà vaig fer com un clic, em vaig donar compte de que hi havia uns biaixos de gènere, que les dones teníem uns frens i que d'alguna manera sí que havíem de ser nosaltres responsables de liderar les nostres oportunitats professionals perquè aquestes succeïssin. No podem pretendre que ens donin oportunitats, que ens reconeguin, si nosaltres primer no ens reconeixem. Està clar que existeixen uns estereotips de gènere que classifiquen els homes i les dones amb unes qualitats, amb unes habilitats, amb unes posicions, amb unes funcions diferents, i el treball que tenim, no?, és justament enderrocar totes aquestes capses que ens classifiquen, no?, tant com a homes com a dones, per poder ser lliures i poder ser cadascú el que decideixi, més enllà d'aquests estereotips. Mama Boss és un llibre que parla d'estratègies per liderar i donar-nos visibilitat. I se centra especialment en la maternitat, perquè és una època complicada en la que les dones, especialment, tenim l'etiqueta de mares i sembla que la maternitat sigui el més important per la nostra vida i, en canvi, no es doni valor a la nostra carrera professional, ja no tinguem ambicions, ja no tinguem ganes de seguir progressant, quan sabem que això no és així. No? No cal escollir ser mare o ser professional, ser emprenedora i conciliar és viable. Moltes vegades s'utilitza l'emprendiment com l'única via de conciliació, però també és una trampa, no? Perquè al final és la teva via d'ingressos, és la teva via on dediques, no?, moltíssimes hores, i justament això a vegades t'impedeix conciliar. És supernecessari, per un costat, tenir un punt de trobada de dones que es visibilitzin exemples d'èxit, casos d'èxit, perquè vegin, no?, que sí que es pot, que hi ha moltes vies d'aconseguir-ho, per crear suport, per crear xarxa, perquè les dones connectin entre elles, crear sinergies,